L'esclat de la Guerra Civil. El 17 de juliol de 1936, a Melilla, el coronel Jagué, cap de la legió, es va aixecar contra la República i la insurrecció en armes. Això ho anomenarem alzamiento nacional. Després, la resta del protectorat marroquí, juntament amb ell, es van estendre molt ràpidament. Entre el 18 i el 19 de juliol, es va escampar per la resta d'Espanya. I des del Marroc, el dia 18, el general Franco, que estava a les Illes Canàries, juntament amb l'exèrcit africà, va arribar cap a la península. Al cap de dos dies, els insurrectes ja s'havien fet forts a la península, començant per Pamplona, per Sevilla, Castella la Vella i una gran part d'Aragó. El dia 19 de juliol, Casares Quiroga va ser substituït per José Giral. José Giral va dissoldre l'exèrcit i va lliurar armes a les milícies dels sindicats, que eren els socialistes i els anarquistes, i partits del Front Popular, que vindrien a ser els republicans, els socialistes i el comunisme. Es va mantindre fidel del govern una part de l'exèrcit, i això va fer que sufoqués molt el cop militar a molts llocs d'Espanya. La insurrecció va triomfar a molta part de l'Espanya interior, com Galícia, Andalusia i Guadalquivir. Eren zones agràries on hi havia grans i petits propietaris que eren molt conservadors, i això va fer que també caiguessin altres ciutats com Sevilla i Saragossa. En canvi, va fracassar també en molts llocs, on les forces obreres i les esquerres estaven amb molta presència, com Catalunya, Madrid, València, Astúries i Santander, o parts de Castella, Extremadura i Andalusia. Els insurrectes volien aconseguir un pronunciament militar que aconseguís apoderar-se dels òrgans del govern, decretar l'estat de guerra i sufocar qualsevol signe d'oposició. Volien fer-ho de manera ràpida, però no van comptar amb la divisió de l'exèrcit, les forces d'ordre públic i l'acció del govern i sobretot la resistència popular, que el que va fer és fer que el país quedés dividit en dos bàndols, els que s'enfrontarien en una guerra civil. I què estava passant a Catalunya? A Catalunya, el general Godet va ser l'encarregat de dirigir el cop militar. Pocs catalans van optar per la insurrecció i els partits que estaven directament implicats, com la Falange Espanyola, tenien molt poca implantació. La Lliga Catalana no va participar en aquest complot, però hi havia molt, tot i això, hi havia molta situació revolucionària. Molta gent va fugir i la gran majoria eren els dirigents del general Godet, que havien mostrat el suport a la causa franquista. El 18 i 19 de juliol va haver-hi una mobilització al carrer, tant dels partits com dels sindicats d'esquerres. Això va aconseguir que Godet es rendís i les forces insurrectes abandonessin la lluita de les ciutats catalanes. La victòria va ser pel triomf popular. La guerra estava dividida en dos bàndols, els insurrectes i els lleials de la República. Els insurrectes tenien el suport intern de les classes altes i els conservadors. Estaven dirigits pels militars. Tenien el suport extern del feixisme i del nazisme alemany. El seu objectiu era imposar una dictadura militar. Després hi havia els ideals de la República, que el seu suport intern era la burgesia il·lustrada, les classes mitjanes i les classes populars. Sobretot tenien el suport d'organitzacions socialistes, comunistes i anarcosindicalistes. Pels drets els anomenaven els rojos. Ells volien defensar la República. En resum, la Guerra Civil era un enfrontament armat dividit entre dos sectors. Per una banda, l'Espanya de la Restauració, i per l'altra banda els reials de la República,
que eren els obrers i els burgesos, que el que volien era establir un sistema polític i democràtic. En canvi, l'Espanya de la Restauració només volia controlar Espanya. Però els dos tenien una cosa en comú. Volien guanyar per poder transformar la societat espanyola i per així poder continuar exercint el poder i el domini. La internacionalització de la Guerra Civil. Des del primer moment, la Guerra Civil espanyola va tenir una repercussió internacional. Era vist com un esclat on hi havia unes forces democràtiques i un règim feixistes, les forces democràtiques encapçalades pels socialistes o comunistes i el règim feixistes per Alemanya o Itàlia, i a Espanya s'estava produint un enfrontament armat. La República va demanar ajuda. L'URSS li va donar aquest suport que demanava. En canvi, les democràcies europees, com França, Gran Bretanya, van decidir abstenir-se. Es va formar el Comitè de No Intervenció a l'agost de 1936. Aquest estava format per 27 països. Aquesta política de no intervenció va ser una injustícia per la República, ja que aquest té dret a adquirir armes per defensar-se d'una insurrecció, i el Comitè de No Intervenció no li va donar aquestes que demanava. Tot i això, el Comitè de No Intervenció no va impedir que els dos bàndols rebessin una ajuda exterior. En el cas dels insurrectes, van rebre ajuda d'Alemanya, que els hi va enviar l'aviació de la Legió de Còndor, els hi va donar armes, va utilitzar com a camp de proves per algunes armes noves i llavors, més tard, a la Segona Guerra Mundial, els hi van exigir productes a canvi d'aquesta ajuda que havien realitzat. També va col·laborar Itàlia, que li va donar suport donant-li el Corpo Truppe Volontarie, que era una aviació també, a més d'armes. Després van haver-hi altres voluntaris del règim feixista o ultracatòlics, generalment, o d'altres països com Portugal i Irlanda. El bàndol republicà també va tenir les seves ajudes. Primer de tot, ell no tenia tants diners i llavors va haver de buscar la manera per aconseguir diners. I quan els va aconseguir, que els va treure, eren totes reserves d'or que tenia el Banc d'Espanya, va anar a la Unió Soviètica. Aquesta, a canvi d'aquests diners, li va donar molt suport soviètic militar, que principalment venia a través de partits comunistes. Després, també va comptar amb tropes de voluntaris de les brigades internacionals. Va ser un autèntic moviment solidari antifeixista que va agafar més de 60.000 voluntaris que arribaven d'arreu del món, que el que volien era defensar Madrid i els seus camps de batalla. La més important va ser la Comintern, que va ser un que portava molts comunistes també. Van arribar ajuda tant d'Europa com d'Amèrica, i la majoria eren progressistes o d'esquerra.